A falta de festes, més de prop. Molt bona vesprada. Ens ubiquem en la localitat de Ròtova, perquè la setmana passada celebrava el que és la programació alternativa al que havien de ser les festes, les seues festes, del mes de setembre. Este context de pandèmia, evidentment, ha fet que no se celebraren les festes com es fan de forma habitual, tradicional. Per això, des de l'Ajuntament de Ròtova es van posar a treballar per a fer una proposta cultural digna al nivell que es mereixen els ciutadans i ciutadanes de la localitat de Ròtova. I allí estigueren les càmeres de Telesafor d'esta casa per a realitzar este programa especial. Així és que arreplegar en aquest cicle cultural de més de prop per a celebrar el mes de setembre en Ròtova. Foren molts els actes, les activitats dels quals varen disfrutar tots els veïns majors i menuts. Per exemple, és el cas d'un fenomen musical, com és Dani Miquel. Ell va estar en les festes de Ròtova, en les festes entre cometes, en esta programació cultural alternativa més de prop. I és que no podia faltar el concert de Dani Miquel, que, com diem, és ja tot un fenomen musical per tot arreu. La seva proposta esdevé ja un referent generacional. La banda sonora original que milers de xiquetes, xiquets, mares i pares recordaran el dia de demà, perquè la seva música i espectacle són de vocació familiar, de la que varen poder gaudir grans i menuts. Així és que este concert de Dani Miquel va estar present en la localitat de Ròtova, en esta programació cultural més de prop. Així és que podem dir que el sol va eixir en la localitat de Ròtova i el concert es va dur a terme amb normalitat. Un espectacle familiar del que van gaudir els més xicotets de casa i els no tan xicotets. Un plaer poder veure tants somriures en ese dia del concert de Dani Miquel. Expliqueu-me, senteu-vos i que cada un queda una en la seva cadira, que costa molt de ficar el nom a cada cadireta. I aixecar-la, aixecar-la. Aixecar-la. Comencem, començarem dient bon dia! Bon dia! Que guapo! Bon dia! Però un momentet, Dani. Què? A aquestes hores no és bon dia. No és bon dia? Bona vesprada. Escolta tu i que escolti el públic. Què? Una vegada, un... Senyora, escolti'm. Com anaet? Una vegada un iaio me va dir: Dani, bon dia quan és de dia i bona nit quan és de nit. Jo li vaig dir: iaio, i la vespre? I va dir: la vespre és la festa. Així que quan és de dia es diu bon dia. Bona vesprada també està ben dit, eh? Molt bé. Ròtova, escolteu per escoltar la cançó que anem a cantar. A veure si conegueu la lletra, a veure si conegueu la música, o a veure si no conegueu res. No. Fai així. No ve. Dos gallines es barallen per un penol de segon. L'una li diu a l'altra: tu t'afalles més que jo. Vos sona? Sí. No. No? Sí o no? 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 Res? Quin despago? La canto d'una altra manera, a veure. Mira, aquesta és més gràcia. En la mar es cria el peix, i en la sènia les anguiles, en el magraner magrane, i en el roser roses. Tampoc, quina cara feu. Mare. La cantarem d'una última vegada. Arregla-ho, Dani, arregla-ho, va. Si no la coneixen, sí que estem de casa, eh? La lletra, la lletra. Estos tres dies de Pasqua són tres dies de jugar. Xics i xiques que no juguen és que volen festejar. Això ho conegueu, sí o no? No feu Pasqua en este poble? Sí. Feu mona? Sí. Se la mengeu? Sí. O jugueu al futbol en ella? Ai, xumbala que és calabassa, ai, xumbala que és polissó, ai, xumbala que si en Ròtova cantaré moltes cançons. Versades populars de tota la vida. A veure, qui vol cantar una versada? Tu vols? No. Sí? El bar no. Vale. Vinga, li toca al bar Carmi.
Yo tenía 15 euros y a una tienda vas a entrar, me vas a gastar 25 y corres, me vas a dar. No te vergüenza. Ay, chúpala que es carabaza, ay, chúpala que es polizón, ay, chúpala que así en roto va, cantaré con descansón. Venga, a ver, sabes, ya ni a prou, ¿no? No. ¿Tú también? El profesor. Yo voy a arreglar. A veure. Señor. Quan s'acabe la pandèmia, el primer que vaig a fer, no ho digues, abraçar els qui m'estime i omplir-los de besets. Ah, que morro, eh? Aplaudiu-li això. Sí, que bonic. Mira quin borró macrat. I digueu borró al borró. Ai, xupa-la que és carabassa, ai, xupa-la que és polissó, ai, xupa-la que així a Ròtova cantarem moltes cançons. Vinga, va, anem al gra. Ah, vos vaig dir el que podeu fer i el que no podeu fer. Eh? No salseu de la cadira, ai, mare, ni per anar a pixar, que vindrà la policia i us haurà de denunciar. No, home, no! Ai, xupa-la que és carabassa, ai, xupa-la que és polissó, ai, xupa-la que així a Ròtova cantarem moltes cançons. Me n'he passat? Okay, bueno, ho arregla, ho arregla. Podem alçar-se en peu. Ara, si podeu alçar en peu? Amunt. En peu? Sí. Ara, va, com es nota que heu anat alguna vegada a missa, eh? Sí. Ho fet en seguida, eh? En pie, que diuen en un poble. O podem anar avall. Vinga, tots avall. Ai, això costa més. Avall vol dir avall. No tocar la caire. Vinga, va, alçem-nos, que això costa molt. Podem menjar els braços, podeu? Sí. Però respectant l'espai. Ai, xupa-la que és carabassa, ai, xupa-la que és polifló, ai, xupa-la que així a Ròtova cantaré. Canteu-vos nosaltres. Ai, xupa-la que és carabassa, ai, xupa-la que és polifló, ai, xupa-la que així a Ròtova cantaré moltes cançons. La coneixíeu, la xupa-la? Sí. Igual la canteu d'alguna altra manera, perquè aquestes cançons van rodant de poble en poble, parlant de cançons que roden. Manetes, així n'hi ha més adults que infants. Anem a fer una cançó? Gran. Una cançó molt gran. Ai, sí! Xicoteta! Què dius? Com jo. És una cançó, té raó. És una cançó xicoteta, però de cançons que les han anat cosint i s'ha fet així de gran. Te coneixeran alguna? Home, Dani. Avui em trec traga el flabiol. Has dit el flabiol? A veure, qui sap com es diu aquest instrument? Flabiol. Home. Home, naet. Vinga, Álvar, com vulguis. Primera cançó, escolteu bé. Mon pare no te das, mon pare no te das. La conegueu? La mare està. No m'ho creu. I un germane que tinc, i un germane que tinc, que el nasci fa. Canteu vosaltres. Mon pare no te das, mon pare no te das. Que fort ets, eh? Mireu el Bar Carpi i Rafa Solves. Nas no se'n falta, eh? No, a veure, n'he agarrat més. I aquí també tens raó. Una altra. Si conegueu Issa, aquesta també. Va així. La lluna, la fruta, vestida de dol. De negre. Son pare, la criada, sa mare, la dol. Ara vosaltres. Son pare la crida. I una! Sa mare és Ramon. Ròtova. Escolteu esta. Igual la conegueu d'una altra manera. Perquè ja vos dic, aquestes cançons van de poble en poble. Cada una se la fan seva. Ja no veuràs a la placeta. La conegueu? No. Tres pardalets i
i una guileta. La coneu, sí o no? Clar que no. Eixos que van en bicicleta. Mira, que tens per dalt. Coneu, xiquets que per dalt tindreu ritme. Caterinetes, juguen a voler, para papá. Els caterinos, juguen a voler. Tu, caterineta, tu que vas siguent. Ah, te ho diré jo, tu. Disliat a mares, que vinga a correr. Mira, mira. Els pardalos grossos, punxent el mi. I amb la matinada canten el xiu-xiu. Ja venim de mona, ja venim de nit. Amb la panxa plena i el menit. Glori, vinga a cantar. Ja venim de mona, ja venim, venim. Amb la panxa plena i el velí. Glori, les cançons d'avui, guardeu-les al cor, perquè si no es canten pedre munt, res són les cançons d'avui. Guardeu-les al cor, perquè si no es canten... Més ràpid. Les cançons d'avui, guardeu-les al cor, perquè si no es canten... Més ràpid. Les cançons d'avui, guardeu-les al cor, perquè si no es canten... És que no res són. Que ben canten. La programació cultural va continuar, evidentment, a la localitat de Ròtova amb aquest especial Més de prop. I era el torn de teatre en valencià, però abans anem a escoltar a l'alcalde de Ròtova de la localitat, Jordi Puig, fent una valoració. Com sabeu, comissions i ajuntament van decidir posposar les festes a l'any que ve i l'ajuntament en aquesta mateixa reunió es va comprometre a elaborar una programació alternativa a les festes i hem programat activitats per a tots els públics, que és un tast i d'alguna manera una continuació de la programació que hem fet al llarg de l'estiu, que es titulava De prop, amb diversos cicles de patrimoni, música i teatre, i el que hem fet és activitats més de prop, des de la distància, la seguretat i les mesures anti-Covid, hem intentat apropar la cultura al municipi. Ahí estaven les paraules de l'alcalde Jordi Puig, alcalde de Ròtova, dèiem teatre en valencià. I és que era un espectacle molt, molt especial, molt particular, Riures en valencià. I és que estem parlant d'una combinació explosiva de dos grans de l'espectacle monologuista per a passar una nit de rises a la fresca, com va ser en aquest cas, plena de mimetisme i diversió, amb Sarai Cerro i Maria Juan. Totes dues no varen defraudar els que allí es varen reunir per a disfrutar amb somriure d'aquest espectacle, d'aquest teatre en valencià, que va estar allí present en la localitat de Ròtova, en aquest aparcament de les Escoles Velles, en el carrer Comtes de Ròtova. Si és que Sarai Cerro i Maria Juan varen triomfar en les festes culturals més de prop de Ròtova. El moviment m'ha quedat... com que no, estava com que sí, però no. Deslavassat. Sí. Deslavassat és una paraula... Ella no sap ni de què estic parlant. No, jo fa rato que ja m'he perdut. Deslavassat diu... What? Jo des que en València capital. Deslavassat, deslavassat és... Igual dit? M'he perdut. Quan algú és el... Ah.
Estoy picando mi abueleta ya, ya pose ya en una otra tesitura. Es que a chiqueta la estén acabando de traer, o sea, yo hasta acabo de decir. Ah, sí, sí. Cuando a un guisado le poses más agua, sí. O a un bollit, que si ya... El bollit. El bollit es verdura bollida. Sí, sí, sí. Si le poses mucha agua, no. Si el bollit en sí ya es la merda, vale, bueno. En mucha agua ya es como, ¿sabes? Para tirar a la basura y anarte a menjarte una hamburguesa. Pero ahí, es lo bien. Por eso era, sí, ya está. ¿Quién era la paraula? ¡Ay, foto! Es que después siempre es malamente. Una cosa natural sencilla, Claro, es que después le dicen... Claro. No, está lleig, está lleig. Y no son dos chiques guapetes con tú y con yo, claro. Para ir en la foto. Bueno, la cosa, la paraula esa extraña... Desllavassat. Era el per l'aplaudiment. Sí. Porque ha quedat... Desllaurat. ¡Ay! ¡En roto a sagazo les indirectes! ¡En roto a sagazo les indirectes! Muy bien, m'agrada. Mira, fins i tot... Mira, el veïnat. Fins i tot els pobres... Els pobres que no han tingut ni internet per demanar l'entrada, m'entens? Estan... Sou la resistència. Jo de pai, clar que sí, caguen Déu. Sou de fora, no? Parla bé. Perdó. Som molt beatos, així. Sí! Poquet, sí. No passa res. Poque beates som. Sou de la missa o no? Sou de missa setmanal? No? Ah, però no som tan beates? Clar, però i t'imagines que diuen, no, som més bimensual. No. Tenen subscripció... Premio. Quants que vas haver deixat? Sí. Molt bé. Des que estic en apunt... Estem fent temps perquè vinga la gent que falta. Sí. Però això està gravant-ho per la tele? Teniu tele Ròtova? Sí? Ròtova TV. Ròtova? Clar, i diu clar. Ròtova TV. Però així ja serà tota la nit, eh? Vinga, la Lluïa. Això és el pic més alt, és això. És que ja és setembre, família, ja és setembre. Nosaltres ja ho hem donat tot aquest estiu. Sabeu per què estem així? Perquè han vingut dos xiques. De Yelo, de Manfred. Aposta. Que no vam poder vindre quan vam anar a Yelo, que ho va pagar l'Ajuntament de Yelo, no vam poder... O sigui, que esteu pagant-los a Yelo també. Però la gent de Roto va ser generosa. Sí. Però no tenen un duro, perquè s'ho han deixat tot en els pilons. Sorry. És que clar. Com és ixa mandació? Mira, jo, a mi la il·legalitat m'agrada. I no de les grosses, de drogar-se, no. Però una il·legalitat d'un deixar el cotxe mal aparcat, zam, un ratet. Que te dona com... Ai, el perpecito, mira, ai. Zam. Te'l deixes ahí i dius, uah, i li dius al Preston. Preston no, com es diu? Preston. Gestor no, Gestor és el que tenim per pagar a Hisenda, és una altra cosa. Gestor no. Gerson. És que està allà. Jo que dic Gerson, perquè Gerson no mos deixa, mos ha dit, no. Jo volia aparcar allò a entrada i ZAM! Però no, va dir, apuesto. ZAM! Després ja m'ha dit el nom i ja li he perdut el respecte per complet. Gerson m'agrada molt. Sona com a personatge important, no? Gerson. Estàs ficant-te més rotllo cochinota que no de persona important. També l'entenc, home, el tio està quadrat, el tio està armari. El tio té un viatge, o sigui, entén-me. Viatge a l'Ajuntament que m'haurà portat allí per pixar. S'estem embarrant en una cosa que no, igual no... Jo estava esperant perquè aquest senyor s'ha de sentar, que està allí. Està salutant. Ho fem molt incòmode. Patisques. No, i no, ni s'ha enterat. Estem tots mirant-lo però no s'ha enterat. Hola, noi! Bona nit, què tal? Tot bé? Tot bé. Estaves escurant, no? És que en sa casa això és tot molt igualitari. Ell ha fet el sopar, el que fa el sopar l'altre escura. Ell ha fet el sopar i ell diu, jo escure, carinyo, vés davant, agarra puesto. No li llevaran tampoc perquè com són nominatius... Tot l'estiu que porten per ahir fent actuacions, tu havies vist en algun poble, t'ho juro, les seients i això, que són igual d'incòmodes que en altres pobles. Sí, no, això no canvia. Però en el nom darrere, fort aplaudiment per a Ròtova, per l'amor de Déu, això és nivell. Això és de molta calitat. La meua cadira de bebé és meua. Bé,
Jo crec que ja esteu tots asseguts i tots ahí a punt. Ja estem, val? Això ja sabeu de què va, no? De l'humor. Ah, em dic que no. Això va passar un cop, s'ho van tornar de la polèmica? S'ho van tornar de la polèmica? Estava la xiqueta, jo estava a ma casa. Jo no puc més, no puc més. Pobreta, li van fer un bullying, dice, un haterisme, un... No estava ja soles, he de dir, estava Maria Zamora, Diego Area, que són altres còmics, i jo. I pues, van tindre mogudeta amb en Cofa. Van tindre mogudeta. No, van passar cosetes. Se vinieron sí. Cositas. I després en el Twitter, dice, pues m'està ficant la parit tota la setmana. Per què? Perquè la vida és així. Perquè jo dic, treballen Riures en Valencià, que es diu l'espectacle. Riures en Valencià, pues vaig a contar acudits en Valencià. Algú li va aparèixer que això era una locura. No ho va entendre. I se xicla en castellano. Tu estàs bé? Tot bé, carinyo. Ai, que pues jo el que conto no és molt per a xiquets. No passa res, la xiqueta no entendrà res ni de teu ni meu. I el que tinga que entendre, si no ho sap ara, s'enterarà de 11 anys. També és veritat. Millor que li ho expliquen les ja està, les ties que ho expliquen. A tope, xavarita. Bé, com que ja va tindre prou disgust d'en Moncofa, sí. Jo crec que avui és l'últim bolo que fem de l'estiu, jo crec que es mereix calor. Calor, o sigui, no calor que ja em fa, sí, que no. Ja, sí. Però sí. No, aguanta, perquè jo me'n vaig, sí. I es queda ella. Sí. D'acord? Ui, compte que la xica té 26 anys i un discurs que a més d'una va a posar-se els pèls, que si havia d'anar a fer-se el tinte ja no fa falta, eh? Però així i tot, molt d'amor per a la xica. Per favor, fora aplaudiment per a... Sai Ferro! Ai, que guai, moltes gràcies. Que guai! Què tal, Rota, va, com esteu? És igual que fa dos minuts, no? Ja, va. Sóc Sai Ferro, quants de cinc conegueu? Els heu la mà? Bueno, va. No passa res. Bueno, abans de res, és veritat, em dic Sarai Ferro. Algun problema en eixe nom? En principi, no és l'habitual, però no és difícil tampoc, no? Sarai? Bé. Cap persona em diu Sarai. O sigui, jo dic, em dic Sarai i em diuen, ah, Sheila. I dic, o Sara, que és com, bueno, més o menys Sara me vale. Però em diuen, no, Sheila, i dic, no, em diuen, Soraya, i dic, tampoc. Em diuen, Olaya, que ja és per mal. Ja és perquè no t'avellís a nomenar-me Sarai. Però és que en Ferro, el Ferro ja és una cosa, em diuen Sarai Crespo. Sarai Perro. Sarai Cerda. Que dic, sí, però no el cognom. Que és una cosa que la gent... L'altre dia per telèfon vaig dir, sí, em dic Sarai, i em diuen, pots repetir el nom i jo, Sarai, i em diu Ferrari, i dic, no, però ara és que ara vull anomenar-me Ferrari. O sigui, és una necessitat ara. Coneixeu alguna persona que es diga Ferrari? Alguna para... Has dit que sí? En sèrio? ¿Qué clase de amigos tienes? Ah, italians, bueno, clar. Però, amor de Déu. Bueno, la qüestió, que té igual, que això és una cosa anecdòtica. Però el tema és, esteu bé, però no bé ara. O sigui, bé en general en la vida. Sigueu sincers. Rotova, esteu bé? Sí. Que és que estes xiquetes, pues menos mal que esteu bé vosaltres bé. Perquè, a veure, jo no estic bé. Jo no estic bé, jo no sé què passa. O sigui, jo ja era una visionària, jo ja estava mal abans de la pandèmia. Però és que la gent, o sigui, no se doneu compte de que estem com... que falta poquet per a la petada. O sigui, que tu parles a la gent de com estàs i te diuen, bé, eh? Saps què dius? És que no estan bé, o sigui, estem al límit ja de la petadita. O sigui, els camps no estan bé. I jo crec que en part també és per tot el tema este de no poder abraçar-nos, no poder tocar-nos, no? Vosaltres ho porteu bé, lo de no poder tocar? Esteu ahí amb mi? Sí. Clar, és que jo soc, no soc carinyosa, jo soc una persona com supercarinyosa. Jo soc molt de tocar, no? D'abraçar, soc molt de tocar-me també. És una cosa, és una informació que jo us regale. Jo soc molt de, ja no tengo huella dactilar, o sea, l'iPhone no me la reconoce, és una cosa que dic, mira, xica, pues vaig forta, però no passa res. Però clar, jo soc molt com de, soc carinyosa, soc d'abraçar, tampoc m'acostumo al tema de les mascaretes, és una cosa estranya, és una cosa rara,
I, clar, en això de la mascareta, d'abraçar i tal, em va passar l'altre dia que em vaig trobar a un amic pel carrer que feia mogolló de temps que no el veia i em vaig alegrar un muntó. I clar, el vaig veure de fons, no?, i vaig anar corrent a donar-li com un superabraç. Però clar, com estàs el tema que no saps molt bé com abraçar, jo vaig anar com a donar-li un abraç i va fer aixina com que volia donar-me el colze i jo vaig fer aixina com per a donar-li dos besos i vam acabar el llit. Perquè dic, bueno, pues ja, què anava a fer? Seguim. Anem avançant en la celebració d'este mes de prop en Ròtova. Estem parlant de pirotècnia, de teatre, però també esport. I clar, el nostre esport més autòcton, la pilota. La pilota va estar present també, una partida de pilota present en este mes de prop en Ròtova. Es va celebrar en ese context de patrimoni, en el carrer Sant Vicent Ferrer, i també va ser un moment per a disfrutar. Tots els presents van gaudir d'una partida de pilota valenciana al municipi. Un esport que, com deien, a més de ser molt entretingut, ens representa com a valencians i valencianes. Una gran partida que va enfrontar Sergio Miravalles i Bosio amb samarreta blava contra Punxa, Murcianet i Sergi amb samarreta vermella. Una partida intensa i molt entretinguda i el resultat es va decantar per l'equip blau 40-35. Però en aquest cas, com que era en un context d'alternativa a les festes de setembre, jo crec que allò menys important era el resultat. Allò més important era disfrutar d'aquest espectacle de la pilota, espectacle del nostre esport que més ens representa com a valencians.
I arribem a la recta final de la celebració del mes de prop a la localitat de Ròtova, que per cert, ha estat un plaer tot l'equip de Telesafort disfrutar d'este mes de prop, poder estar allí enregistrant aquestes imatges i fer-les arribar a les seues cases a través d'ací Telesafort i per la web telesafort.com en este programa especial dedicat a les festes culturals d'este mes de setembre tan excepcional amb el mes de prop a Ròtova. I evidentment la pirotècnia havia de posar el punt i final a esta proposta cultural del mes de setembre en Ròtova. Es va llançar un castell de focs d'artifici, focs artificials per a posar el punt i final en el carrer Comtes de Ròtova. Va ser a càrrec de la pirotècnia Borredà, un castell que també va complir les expectatives. Volem acomiadar-nos amb aquestes imatges de focs artificials, pues recordant-los que des de l'Ajuntament de Ròtova es dona les gràcies a totes les persones que han participat, tant artistes com públic, veïnat del municipi i dels voltants, i que espera tot el govern que l'any que ve es puga tornar a celebrar les seues festes amb normalitat. Així és que, com diu l'Ajuntament de Ròtova, fins l'any que ve.